El PQPPT de Garrotxa és un programa del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Olot i el Consell Comarcal s'organitza ja fa 16 anys aquest programa que se'n diu Pla de Transició al Treball. Com el seu nom indica, el Pla de Transició al Treball, un dels objectius bàsics és aconseguir aquests joves de 16 a 21 anys, més o menys, sense el graduat escolar, puguin tenir una formació professional que els permeti accedir a un lloc de treball. Aquest és un dels objectius bàsics del PTT de la Garrotxa. L'altre objectiu bàsic del PTT de la Garrotxa és també amb aquests alumnes que no tenen el títol de l'ESO, intentar-los donar un cop de mà també perquè puguin continuar estudiant. I bàsicament ho fem preparant-los pel que és la prova d'accés a cicles formatius de grau mitjà. I preparar-los, entre altres coses, vol dir intentar que canviïn d'actitud. Molts d'ells, d'alguna manera, dins l'ESO no han estudiat el que podien, i la idea és que estudiïn el que puguin. I fent el que puguin, molts d'ells se'n poden sortir en aquest examen que els permet accedir a un cicle formatiu gran mitjà i continuar estudiant el seu itinerari professional. Aquí en el PQPPT de Garrotxa fem tres perfils professionals. Donem d'auxiliar, són tot d'ajudants. Un és auxiliar de fabricació mecànica i instal·lacions electrotècniques, un altre és auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restaurant i bar, i l'altre és auxiliar en comerç i atenció al públic. Són tres perfils professionals que permeten, normalment, és a dir, sempre hi ha una feina per això, perquè són d'ajudants, en les empreses sempre hi ha la figura de l'ajudant i és una possibilitat que tenen d'inserir-se realment en el món laboral. Però d'alguna manera diríem que tots els que han passat per aquí, jo diria que un 50-60% dels que venen tenen accés al món laboral, estan treballant. Bé, nosaltres tenim dues formacions, bàsicament. Una formació bàsica instrumental i una de formació professional. La formació professional normalment la comencem de gener a juny, la fem de gener a juny, que és aprendre l'ofici. I dins d'aquest aprenentatge de l'ofici inclou pràctiques a una empresa. Cada alumne va a una empresa a fer pràctiques. La formació instrumental i bàsica la fem la major part del temps de setembre a desembre. I com indica el seu nom, doncs intentem donar unes eines bàsiques, que són de llengua una mica, de matemàtiques també, una mica de coneixement de l'entorn, també una mica el que és el món de l'empresa, conèixer una mica quins són els paràmetres del món de l'empresa, des del contracte, des de com fer un currículum, com buscar feina. També és molt important el tema de l'autoconeixement d'ells, una mica com són, qui sóc, què vull, quins interessos, quines actituds i com això lliga amb el que ells han optat per aprendre i com lliga amb el món laboral. Estic fent aquí hostaleria i per aprendre a cuinar o per aprendre un ofici, exactament així. Quina seria el que més t'agradaria a tu del curs d'hostaleria, la cuina o en si tot el que és hostaleria? M'agradaria aprendre a treballar en un bar o un restaurant, el que faci falta. Què et va motivar per apuntar-te aquí al curs? Em va motivar, diguéssim, que aquí feien pràctiques d'hostaleria, que a mi la cuina m'agrada molt, i per aprofitar-ho ja i per aprendre jo una cosa nova. Ho veieu com una oportunitat més d'aprendre una professió i poder introduir-se en el món laboral? Sí. Com vas conèixer tu aquí aquests cursos? Vam venir allà a l'Institut de Elies La Garrotxa i ens van explicar això, que havia el PTT per venir a aprendre oficis d'hostaleria. Jo vaig triar hostaleria perquè m'agrada. Què penses tu del curs? La teva família està contenta amb la idea de que facis aquest curset? Sí, ja li va agradar la idea que aprengués un nou ofici i sí, estan corrent també, correctament, sí. Les classes com les trobeu? Que estan força bé? Si falta informació, com trobeu vosaltres els cursos, les classes, els professors? De moment les trobo bastant bé. De moment ens ensenyen del bàsic, encara no hem fet les pràctiques, però ja quan les comencem segurament estarà ja bé, correctament. Estan bé, jo les trobo bé. T'agraden més que les classes de l'institut? Home, i tant, sí, sí.